Per tant, aquest és el que us explicaré, a part de que sóc també membre de l'equip directiu. Llavors, he intentat fer una presentació que no sigui anar seguint pas a pas la mateixa informació que exactament podeu trobar a la plana web, perquè això ja us ho podeu mirar vosaltres, però sí que tot el que us diré està allà, l'únic que potser està desordenat per diferents apartats, no? Intentaré ressaltar el que crec que són els punts clau o els aspectes més importants del MASTIM. Bé, en primer lloc és un màster internacional. Això suposo que ja ho coneixeu, això té una sèrie de condicionants, com anirem veient, també té una sèrie d'avantatges. Les sigles MASTIM volen dir Master of Science in Telecommunication Engineering and Management, o sigui, no només és enginyeria de telecomunicació, sinó que també hi ha una part molt important de gestió que avui en dia es considera fonamental per qualsevol persona que vulgui emprendre en projectes innovadors i en tecnologies avançades en l'àmbit TIC. Si entreu a la web i llegiu, el primer que trobareu és això, no? O sigui que a les aplicacions TIC cada vegada n'hi ha més, cada vegada s'expandeixen més per un nombre més gran d'empreses que no tenen perquè ser necessàriament empreses de l'àmbit TIC i que per tant doncs, cal formar professionals experts. Experts per fer què? Doncs, per exemple, per dominar les tecnologies més avançades o per crear noves tecnologies o per inventar noves aplicacions utilitzant aquestes tecnologies, per planificar projectes que siguin projectes complexes, no? O sigui que només a nivell de màster doncs, un sigui capaç d'assolir, que siguin multidisciplinaris, es treballa moltíssim la transversalitat, és a dir, no les assignatures com a caixetes, sinó veure-ho tot com un conjunt per acabar doncs, assessorant petites i mitjanes empreses o sent innovador i creant una empresa, o bé també assessorar l'administració i a la societat en general. O sigui que, com veieu, el camp d'aplicació és molt, molt ampli. Bueno, quines especialitzacions té el màster? Té dues especialitzacions, una més orientada a xarxes i a serveis de telecomunicació i una altra més orientada a la part d'empreses, a polítiques de telecomunicació i a gestió i innovació empresarial. És un màster que també permet el doctorat europeu, és a dir, si mentre algú està estudiant, un cop ha fet ja 60 crèdits, doncs vol començar a fer una tesi doctoral, doncs ho permet perfectament. I per tant no es tanquen les portes a fer recerca doncs, quan un acaba aquest màster. Dades bàsiques, són 2 anys, són 120 ECTS, els preus són públics perquè és un màster oficial, al ser internacional els estudis són completament en anglès, això és una cosa que valoren molt els nostres estudiants, tot i que a vegades quan comencen no se senten molt còmodes amb l'anglès, però quan ja estan acabant diuen que els hi ha anat de conya per poder millorar molt el seu nivell, i també per poder sortir, viatjar a l'estranger i fer estades. Si no fos un màster en anglès no podríem tenir aquests intercanvis ni aquests acords de doble titulació que hi ha. Està molt pensat per estudiants que treballin, perquè o bé tenim estudiants en contracte laboral o estudiants que volen continuar fent pràctiques en empresa i per tant doncs, els horaris són de tarda, mirant de posar aquelles parts que necessiten presència de debò com els laboratoris, els projectes, no a primera hora a les 3, sinó una mica més tard, per si algú encara està treballant i arriba, doncs que s'hagi perdut la classe teòrica, que a fi de comptes els apunts doncs, estan penjats en el campus digital i els té tothom. Permet la mitja dedicació amb horaris concentrats. Una persona que treballa i no vol fer-ho tot de cop, doncs igual haurà de venir només 2 tardes o 2 tardes i mitja. Ha estat un màster, des que el van posar en marxa, premiat diverses vegades per la Generalitat i també per l'Agència de Qualitat Universitària. Ha rebut el Premi Jaume Vicens Vives, que és el millor premi que es dona a nivell docent pel Pla d'Estudis, i també ha rebut premis per la qualitat en docència i per la qualitat en gestió. Ja us he comentat, o sigui, té assignatures, una part bastant forta d'assignatures d'innovació, de lideratge, de creació d'empreses. Avui en dia això és molt valorat per part de les empreses, però també per part dels titulats, perquè d'alguna forma no fa necessari algo que molts estudiants feien després, que és una cursa d'un MBA. O sigui, no, un ja té coneixements com per entrar a la part de gestió de projectes, a la part de direcció de projectes i fins i tot d'innovació i de creació d'empreses. Això, per tant, està ficat dintre del currículum de l'estudiant. No és com coses a més que pugui anar fent i li donaran algun puntet d'extra. No, són assignatures dintre del currículum. És un màster amb molt bon rendiment acadèmic, el rendiment és superior al 90%. De fet, s'assemblava molt a lo que era el segon cicle, però oficialment com a màster s'imparteix des de l'any 2006.
més o menys el nombre de titulats és uns 40 titulats per any. Anem fent un seguiment dels nostres titulats, bueno, de la majoria, de tots, igual hi ha algú que no vol, llavors no estem en contacte amb ell, però de tots els que ens consta, i és la immensa majoria, tots treballen. Segons els informes que fa l'UPC, que va fent periòdicament, és el màster amb millor rendiment acadèmic, és un dels màsters de major demanda i que ha tingut més matrícules. Ara estem en l'impàs aquest dels graus i tot això, i per tant no sé què passarà, però fins ara ha sigut un dels que tenia més matrícules. I és el màster amb menor taxa d'abandonament, és a dir, que la gent que comença realment els agrada i s'hi queden. O sigui, una taxa d'abandonament inferior a un 5%, que és baixíssima per tractar-se d'un màster. El 80% dels estudiants treballen mentre estudien. Alguns ho fan en contracte laboral perquè ja són enginyers tècnics o enginyeries tècniques, per tant ja poden treballar, però la immensa majoria ho fan aprofitant els convenis de pràctiques que tenim a l'escola. Llavors poden fer pel matí treballant amb un conveni de pràctiques, cobrant més o menys uns 700 euros i per la tarda venen a classe. Llavors poden mantenir aquest conveni de pràctiques amb l'empresa o canviar d'empresa els 2 anys de durada del màster. Vull dir que sempre i quan el rendiment acadèmic vagi bé. Si un comença a suspendre-ho tot, llavors no seria possible, però com veieu no és el cas, el rendiment és molt bo. Per tant, es veu com una oportunitat molt bona per continuar formant-se, no només a nivell teòric, sinó formant-se també en el que és experiència laboral, mentre un continua estudiant i millora el seu currículum a nivell acadèmic. Aquí teniu una llista, això està a la plana web, però empreses amb les que els nostres estudiants estan, doncs a Tràdia, Vodafone, a l'Institut Municipal d'Informàtica, molt actiu en noves tecnologies, a GTD, a Ebris, a Retevisión, bueno, el nombre d'empreses, la llista és enorme, com podeu veure, doncs, T-Systems, Foc i Fibra, Acol Technologies, a General Electric, al Capital Bank, la llista és llarguíssima, o sigui, tota aquesta informació de les empreses amb les que treballem la teniu també dintre de la web. I el nombre d'hores que aquestes empreses ens encomanen no és que vinguin aquí una vegada de casualitat i ja no tornin més, sinó que el nombre d'hores, com podeu veure, doncs 1.200, 3.000, 5.000 hores. Hi ha empreses que ens contracten més o menys per tenir estudiants nostres en pràctiques. Intentem que els estudis tinguin molta component experimental i molta component de treball per projectes, perquè és clar, molts de vosaltres ja heu fet igual 4 anys d'estudis, llavors hi ha moltes coses que ja les sabeu, i es tracta molt de centrar en posar-les en pràctica i anar aprenent mentre un les posa en pràctica, aprendre i aprofundir i fer-se expert o especialista en uns determinats temes. Què valoren molt les empreses? Què han valorat molt les empreses d'aquest màster sempre? Que es potencia molt el treball en grup, que els estudiants saben planificar projectes, resoldre projectes i les habilitats de comunicació oral i escrita, a diferència d'altres màsters o d'altres estudis on es presenta quan es fa el treball final de carrera o el treball final de màster. Aquí no, aquí cada quadrimestre hi ha presentacions. També tenim, o sigui, de cada estudiant que fa pràctiques tenim la valoració que fa l'empresa i els nostres estudiants també valoren a les empreses i això millora molt el currículum de l'estudiant, és a dir, que pugui posar que té unes pràctiques en empresa i que tingui fins i tot l'informe de valoració d'aquesta empresa. Si l'empresa ha considerat que era responsable, que complia un horari, que ha fet tasques innovadores, que treballava bé en grup. Això és molt important a nivell de currículum. Llavors aquí us ho he posat a tall d'exemple. La gràfica de dalt és el que opinen les empreses dels nostres estudiants i la gràfica de baix és el que els estudiants opinen de les empreses. Però els informes són molt més detallats, com els que esteu a dintre la casa ja ho sabeu, però finalment l'empresa acabarà dient si compliu l'horari, si teniu una actitud positiva, si heu sabut treballar en equip, si heu hagut de preparar o participar en reunions de treball. Per tant, això és un background molt important quan un va després a buscar feina. I el mateix, els estudiants també valoren les empreses, que això també és molt important. Bé, de resultats d'això, bueno, també potenciem molt la part de relacions internacionals. Un 40% dels titulats han fet una estada de 6 mesos o a vegades d'un any a l'estranger, que poden ser amb acords de mobilitat o amb acords en algun cas de doble titulació i en les beques típiques, no? Les Erasmus, les Erasmus pràctiques, etc. UPC Amèrica Llatina, bueno, tot tipus de beques. Aquesta és una gràfica de més o menys per on es belluguen els nostres estudiants, que passa que no he posat la de tot el món, també n'hi ha que se'n van a Canadà, als Estats Units, a Sud-amèrica o a Latinoamèrica, no l'he posat perquè llavors no es veu, queda massa petit, però també teniu aquesta informació a la web de tots els acords i escoles amb les que tenim convenis d'intercanvi. De fet, una prova és que des que el Ministeri va començar a oferir màsters per a estudiants
per fer mobilitat, aquest ha sigut el màster que més beques ha aconseguit de tot l'estat espanyol en l'àmbit TIC. Val? Per què? Pues perquè ho fan per currículum i al tenir experiència de pràctiques en empresa, al tenir una sèrie de coses, aquests, els nostres estudiants sempre queden per sobre de la resta. I a part que també els ajudem molt a fer les beques, vull dir que és una escola molt, que treballa de forma molt personalitzada. Dobles titulacions, això vol dir un any aquí i un any a l'altra universitat en la que tenim acord i quan acabeu tindreu els dos títols. Això també és una cosa que té molt valor perquè no heu d'invertir més temps i en canvi teniu dos títols a la butxaca. Tenim doble titulació en Suècia, en Finlàndia, amb dues universitats de França, en Bèlgica, en Itàlia, en Portugal i estem preparant amb algunes universitats de Latinoamèrica, estem preparant també aquest tipus d'acords. Llavors els dos títols que arriben són dos títols oficials sense haver de pagar dues vegades. L'estudiant paga la matrícula només en un lloc. O sigui que fins i tot econòmicament no és més gravós tret del fet d'haver de viure fora. Qui no pugui estar un any fora o no vulgui, doncs és molt normal anar-se'n un semestre a fer el projecte fi de màster. Tenim acords amb al voltant d'unes 80 universitats arreu de tot el món on també podríeu triar aquesta destinació. Ara, a l'anglès és molt important, o sigui, es demana a nivell d'anglès normalment. I tenim molts estudiants que s'han quedat fora. Actualment tenim estudiants a Alemanya, Holanda, Anglaterra, Singapur, Austràlia. Alguns d'ells han creat fins i tot la seva empresa. Algun que està a Singapur, l'empresa seva, un altre que està a Austràlia també. Per tant, tenim estudiants ja escampats per tot el món. Bueno, estudiants ja no, titulats. Un 20% dels estudiants que venen al màster venen d'altres països, per tant són estrangers, i això també està bé perquè a classe doncs, a l'anglès ja no és una curiositat, sinó que esdevé una necessitat. I també un aprèn a relacionar-se amb gent d'altres països. Tenim estudiants de França, d'Holanda, de Suècia, de Praga, venen d'Itàlia. El 60% més o menys venen d'aquí de l'escola i la resta venen d'altres universitats espanyoles. I acabant, bueno, treballem per projectes, suposo que això ja ho sabeu, project-based learning. Treballar per projectes el que vol dir és que, això és el pla d'estudis, part del pla d'estudis, en un bloc de 15 FTS doncs tindreu uns continguts de teoria com sempre, però hi haurà un pes important dintre de cada bloc d'aquests d'un projecte. O sigui que part de la teoria l'aprendreu fent el projecte. Es tracta de posar en pràctica el que coneixeu i aprendre coses noves mentre un va fent el projecte. I han de ser projectes innovadors. Els blocs que hi ha, bueno, aquí us els he resumit, hi ha un bloc de wireless, un de wired data, un de sensors i instrumentació, un de xarxes aplicat a serveis, un de xarxes aplicat a disseny d'aplicacions, un de gestió i de planificació, gestió i societat, de start-ups, de gestió de projectes i d'innovació. O sigui, tots ells són, si mireu màsters a nivell internacional, els millors màsters que es puguin fer amb d'altres universitats europees, tots tenen aquests blocs també. I acabant, bueno, actualment doncs, continuem treballant encara per tenir més acords, per tenir més acords de doble titulació, per anar fins i tot a fer acords de triple titulació, vull dir que això és una cosa que ara amb algunes universitats estan començant a fer, aquest ja no és dos anys, tres títols, aquest és tres anys, tres títols, però bueno, és cap on està molta gent anant. No? I jo recomano que mireu, podeu trobar informació d'alguns titulats nostres en aquesta web, la del Bits que volen, o en el detall del màster dintre d'aquesta direcció, o si teniu dubtes, doncs ens ho envieu en aquesta d'aquí. I del Màstim, això és tot.